Gent de Sabadell aquests dies es preparen enviaments a Bòsnia, Croàcia, Cuba, Ucraïna i al Sàhara Occidental. Els objectius de Pharmaceutics Mundi són dos com a principals, que són el de solidaritat, és a dir, els medicaments que nosaltres no utilitzem en el nostre entorn i encara són útils, els enviem a països necessitats. I, per l'altra banda, el segon objectiu important és que el medicament que aniria a les escombraries doncs es separa, d'aquesta forma minimitzem els residus. Les farmàcies associades a Pharmaceutics Mundi disposen d'un recipient on els clients poden dipositar els medicaments que ja no necessiten. El farmacèutic tria quins medicaments encara poden ser útils perquè no estan caducats. Els xarops, les pomades i els tubs oberts mai es reciclen, mai poden ser reutilitzats. La col·laboració dels distribuïdors de medicaments és important perquè són ells els que recullen les caixes destinades al magatzem de Pharmaceutics Mundi amb seu a Sabadell. Allí passen diversos processos de selecció. Els medicaments són agrupats segons els efectes terapèutics i es deixen a punt per ser enviats quan hi hagi una comanda. Els medicaments no útils es dipositen en uns contenidors que posteriorment seran recollits per la Junta de Residus, que els inertitzarà per reduir-ne l'impacte mediambiental. El magatzem de Sabadell, on treballen voluntaris i objectors de consciència, es prepara l'enviament de medicaments a Bòsnia, Croàcia, Cuba, Ucraïna i el Sàhara Occidental, països que han cursat les seves peticions a l'organització no governamental. La seu de Pharmaceutics Mundi de Sabadell és la quarta de l'estat espanyol i ja compta amb 1.600 farmàcies associades de les 2.800 que hi ha a Catalunya. I fins aquí el Telenotícies Catalunya.